En el 799 dia de pandèmia i el 86 d'invasió d'Ucraïna vivim en el Dia Mundial de les Abelles i el Dia Europeu del Mar. Clar, mentre els mitjans de comunicació no paren de parlar i d'escriure sobre el cas Pegasus d'espionatge, sobre la guerra d'Ucraïna, sobre el chanelazo d'Eurovisió o sobre l'emèrit a Sant Xanxó a bord del mai millor dit bribón. Però dels problemes reals de les persones no se n'amolla ni una paraula de la carestia de la vida, de la necessitat de revisar preus i salaris, de la conveniència de reestructurar els horaris laborals, de l'obligació de vigilar l'obertura de les tendes, fruiteries i verduleries en diumenges i festes, del suport als mitjans de transport públic, de la justícia social ben aplicada, com ha de ser, de la gratuïtat total de l'escola pública de 0 a 16 anys, dels problemes de la gent.